Des de que em va canviar la consciència, que estic en connexió directa amb l'univers. Que em direu que jo també sóc part de l'univers? Doncs jo us diré que no m'atabaleu amb embarbussaments mentals. Jo el que us puc dir és que ara, quan em baixo els calçotets a la nit, s'apaga la llum de la tauleta de nit. Guaiteu, si estic interconnectat. I ara, a més, tot em flueix. Que què vull dir, em demanareu? Doncs que tot el que visc m'ho passo pel forro dels pensaments i m'indica que el món és com ha de ser. I com ha de ser? Doncs com és, carallots. Estic interconnectat i us puc assegurar que just abans de rebre un WhatsApp em vibra l'orella. I si no us ho creieu és perquè teniu la consciència en molt mal estat.